El moment ja de les conclusions i, segons el Consell d'Administració de Ràdio i Televisió Valenciana, en aquesta última ronda la intervenció dels candidats és de menor a major representació al Parlament Autonòmic. Així que té la paraula per les seves conclusions vostè, senyor Morera. Jo porte així Break Time, en la televisió pública que paguem tots, porte la veu del compromís, que és la suma de tots aquells valencians i valencianes del nord i del sud que hem estat vertebrant molts compromisos al llarg del nostre territori. Compromís per un estatut de primera, compromís pel territori, compromís pel valencià, sí senyor, compromís pel valencià, perquè és un element d'identitat i lamentem el col d'estat que va fer en l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Volem un valencià, volem parlar del valencià i no volem parlar i volem superar la discriminació que pateix. En tota aquesta gent hem vertebrat compromisos. Vostès mos coneixen. Coneixen que la nostra gent, la gent del bloc, la gent d'Esquerra Unida, els ecologistes, estarem treballant als ajuntaments, estem treballant en les persones, colze a colze. No mos anem a comprar, com alguns, i anem a enriquir en la política, que s'han comprat grans possessions treballant, com el senyor Carlos Fabra, fent ingressos en el banc, més de 30 ingressos en un dia. Mans netes, treballar per a les persones, per aportar solucions, per a fer una millora de la nostra qualitat de vida, per a millorar. Estem molt pitjor que la mitjana d'Espanya. I nosaltres el que volem és que puguen ajudar-nos. Vosaltres no tenim darrere ninguna televisió, ni la 1 ni la 2. Vosaltres som la gent que estem a peu de carrer. Mos coneixeu, coneixeu qui som. Mos podem enganyar, evidentment que mos podem enganyar. No clavem la mà. I per tant, a la nostra gent que està treballant a nivell municipal, que tenim presència en les Corts, que mos hem sumat per a propiciar un canvi tranquil, positiu, perquè, escolteu, entre altres coses, necessitem aquest canvi perquè el govern de Camps no té un duro. Se ho ha gastat tot en fantasies. I necessitem estar en coordinació en el govern d'Espanya per a que així n'hi hagi una inversió positiva cap a la nostra terra. Perquè així no n'hi ha un duro, i ho he parlat amb molts empresaris, ho he parlat amb molts treballadors, ho he parlat amb molts comerciants, ho he parlat amb gent del turisme, estem fent un gran treball i dir-los que necessitem millorar la qualitat democràtica, la qualitat econòmica, la qualitat ambiental, l'agricultura. Volem vertebrar un país d'alta qualitat, de persones i dones lliures. Millorar aquesta televisió, que no tinguem l'autoodi i la vergonya de posar Canal 9. Una televisió que es puga veure en tota Espanya i que altres televisions d'Espanya es puguen veure així. No fer boicots, no fer censures, no fer manipulacions, governar en transparència, per a tots i totes, per afrontar els problemes que tenim i no per a treballar per a que uns poquets en la nostra sanitat, en el nostre territori, se facin rics. Això s'ha d'acabar. Això s'ha d'acabar. 12 anys de majories absolutes del PP, prepotència absoluta. Jo crec que ja ho tenen bé. Que ja n'hi ha prou. I que necessitem, a partir d'ara, que la Generalitat Valenciana, les Corts Valencianes, se plenen de vots cap al compromís, de diputats i diputades dignes que treballaran per millorar la nostra qualitat de vida. Això és el compromís. Una opció digna, ètica, que des de l'esquerra, el valencianisme que representa el bloc i l'ecologisme hem vertebrat per a millorar la situació que tenim els valencians i valencians. Superar tot això és un repte. Jo us convide a un vot decisiu, no sols un vot, sinó que treballeu amb vosaltres, que expliqueu a la gent que n'hi ha una alternativa, que és alternativa al compromís, que és el motor del canvi al nostre